Durant aquests dies, algunes companyes d'interès hem de treballar des de casa. Doncs bé, aquí us passem uns consells perquè puguem fer-ho el més còmode possible. 1. Configura un espai de treball adient. Busca una zona on puguis complir còmodament amb la rutina i l'horari marcat. 2. Procura mantenir el contacte amb les teves companyes. És important que la comunicació flueixi, però que no generi una sobreabundància d'aquesta. 3. Tingues horaris, però autorregula't. 4. No et quedis en pijama. Els simbolismes són molt importants i ajuden el nostre cervell a posar-nos en mode feina. 5. Practica la cortesia digital. Ull amb tot allò que comparteixes. La informació no contrastada, les falses alarmes i les fake news, millor no compartir-les. No generem soroll innecessari.